En un any a Mataró han disminuït els pisos nous que han sortit al mercat. Concretament, si es compara el 2023 respecte al 2022, han quedat acabats 49 habitatges menys, el que suposa una reducció del 77%. Una dada que contrasta amb el nombre d'immobles que s'han començat a construir. El primer trimestre del 2024 s'han iniciat 14 habitatges, mentre que al mateix període del 2023 en van ser 7. A escala comarcal, la situació és bastant semblant. Entre el 2022 i el 2023 també han baixat el nombre de pisos acabats. En canvi, i a diferència de Mataró, al conjunt del Maresme s'han començat menys immobles el primer trimestre del 2024 respecte als mateixos mesos de l'any anterior. La comarca aproximadament del Maresme es ve produint un miler aproximadament de nous habitatges de forma anual. Així ha estat en el darrer i l'anterior exercici, per exemple. Aquest primer trimestre és veritat que ha davallat una mica aquesta intensitat en la producció, i això és quelcom que hem d'analitzar. També recentment per part del municipi es va aprovar la reserva del 30% en sòl urbà consolidat, i és una mesura que entenem que al final pot tenir a veure també amb aquest descens de la producció. I a l'igual que ha fet Barcelona Ciutat, demanaríem també a l'Ajuntament una reflexió en aquest sentit per si realment veure si és una mesura oportuna o no. Aquestes dades sobre el sector immobiliari les ha facilitat l'Associació de Promotors de Catalunya a la trobada celebrada al Tecnocampus de Mataró, organitzada per aquesta mateixa entitat amb empresaris, promotors i constructors de la comarca. L'objectiu d'aquestes reunions és compartir inquietuds, dades de compra-venda, oferta de cada emplaçament i explorar vies de col·laboració amb l'administració per establir vincles públic-privats i abordar la necessitat d'habitatge assequible al territori. Si hi ha tensions en el mercat, són clarament atribuïbles a la manca d'oferta. I per tant, jo crec que en tots plegats, públics i privats, el que hem de fer és treballar precisament per ampliar l'oferta de totes les tipologies, de vivenda lliure, de vivenda assequible, en venda, en lloguer, i és important que anem de la mà per tal de generar l'habitatge suficient que requereix la societat. Segons el director de l'APSE, Marc Torrent, el Maresme és una zona amb una ubicació privilegiada pel sector immobiliari, tenint en compte, per exemple, la seva proximitat amb Barcelona i amb el mar. Detalla que hi ha parcel·les interessants que s'haurien d'aprofitar i és per això que aposta per convertir aviat els sòls urbanitzables en urbans, per així poder-hi edificar habitatges de totes les tipologies.